Jo la veritat és que no sé exactament quina és l'opinió del secretari, ni tampoc sé quina és l'opinió de l'interventor al respecte d'això. Pense que aquestes al·legacions s'haurien d'estudiar, pense que hi ha temps de sobre, pense que és mentira, clarament ho dic, que és mentira l'argument de que l'escrit del secretari del dia 20 de març justifica tot això. No sé què és el que se nega a firmar el senyor secretari accidental en aquests moments i que necessita que vinga una persona de fora per a firmar-ho. No sé el que és, no sé quins altres motius poden haver ahí darrere, però sí que tinc clar que aquesta decisió és una mostra, tal i conforme s'ha plantejat, d'autoritarisme pur i dur. La creació de la plaça de vicesecretari i interrector és una manotada damunt la taula que pega vostè, senyor alcaldessa. La pega vostè perquè pot, emparant-se en la seva majoria. Una majoria, recordes que ho vaig dir el dia de la Constitució, una majoria que té preu. I això a vostè li faran memòria, li farem memòria en els 3 anys que queda. Perquè vostè, emparant-se en això, està prenent una sèrie de decisions que comprometen a tot el poble. I això és molt dur. Autoritarisme pur i dur. I en segon lloc, en aquest moment l'Ajuntament de Carcaixent no està per a prendre acords i gastar-se 70.000 euros en un lloc de treball a canvi de carregar-se el treball d'altres persones, perquè l'acord que vostè ha firmat, el decret que vostè ha firmat i que diria que estava acordat en mesa negociadora, i aquest acord té que eixir d'algun lloc, i aquests 500.000 euros tenen que eixir d'algun lloc, de capítol 1, ens imaginem, i si és de capítol 1 serà a canvi de tindre que despedir a persones. Si és això el que vostè vol, vostè serà la culpable dels despidos, vostè i el seu equip. I els que calleu ara en aquest moment, i els que aneu a alçar la mà, sereu exactament igual de culpables per consentir-ho. Per consentir-ho. T'agrada o t'agrada, Isabel? Així són les coses. Callar i parar la mà. I això és el resum de l'actuació de moltes persones.